No és gens fàcil amb aquesta èpica començar res, però ens ha agradat precisament fer-ho així. Benvingudes, benvinguts a aquest acte organitzat per Motoristes de Barcelona. Un acte en aquest magnífic teatre, el Teatre de l'Eixample, al carrer Aragó, que acollirà coses sorprenents en la funció de després, però en l'acte que estem tot just començant ara. I hem començat amb aquesta òpera Turandot de Giacomo Puccini. Va ser la seva última òpera, de fet, inacabada. I amb el fragment aquest, amb aquesta ària concreta, que és Nessun Dorma. Aquesta és la primera paraula que voldria destacar. Que ningú dormi, Nessun Dorma. Per què? Perquè són les 4, 4:45, i alguns poden tenir la tentació de la migdiada, i no seria el cas. L'altra paraula interessant, amb la que em quedo, és l'última, que és el que intenta el príncep a l'hora de convèncer la princesa i dir-li, escolta, no acabaràs mai esbrinant quin és el meu nom. Vinceré, venceré, guanyaré. Probablement això és el que tenen al cap els candidats i les candidates que ens acompanyen avui en aquest acte i que aprofito per presentar perquè surtin Xavier Trias, un aplaudiment, sisplau, Jaume Collboni, Eva Parera, Anna Grau, Daniel Cirera. Segur que els hi passa pel cap que tenen en algun moment aquesta idea de la paraula venceré, però és una paraula comuna a aquest auditori que tenim, una representació d'aquestes 350.000 motos que té Barcelona. Aquestes 250 persones que ens acompanyen avui aquí i que també pensen en vèncer, pensen en guanyar, en què el seu mitjà estimat, la moto, serveixi per fer-se un espai solidari, respectuós, tot el que calgui, però un espai dins l'àmbit de la mobilitat d'aquesta ciutat. Per això, els candidats i les candidates ens explicaran de seguida quin és el seu punt de vista i una miqueta també quin és el seu plan d'actuació en el cas que acabin sent els batlles, els alcaldes o les alcaldesses. El primer que es fa, però, en qualsevol acte és la benvinguda i d'això se n'ha d'encarregar l'anfitrió, Gregori Hidalgo, president de Motoristes per Barcelona. Sisplau. Bona tarda a tothom. En nom de l'organització Motoristes per Barcelona, m'agradaria, primer de tot, agrair la presència del públic, dels alcaldables, les alcaldables. En especial, avui al públic tenim entre nosaltres a C.T. Gibernau, Emilio Alzamora, tenim a Jaime Alguersuari Jr., Jaime Alguersuari Sr., Anes d'Or, el RAC, gerents i representants de marques de motos, tallers, botigues d'accessoris, els mitjans de comunicació i en especial volia fer un agraïment a en Jaume Alguersuari per la seva entrega personal, la seva experiència d'una vida plena d'èxits i de reconeixements. Un fort aplaudiment, sisplau. I sobretot a tothom que ha fet possible aquest acte. Un acte únic a Europa. Mai abans a Europa, la societat civil de cap país europeu havia reunit a 5 candidats a l'alcaldia de les formacions polítiques amb representació municipal per defensar la utilitat de la moto com a part de la solució a la mobilitat d'una gran ciutat com és Barcelona. Motoristes per Barcelona constitueix un moviment reivindicatiu, però partim d'una premissa que, al nostre parer, ha de regir la mobilitat a la nostra ciutat. Ordre i defensa del vianant. Motoristes per Barcelona, representant a més de 300.000 usuaris de la moto censats a la nostra estimada ciutat i que per primera vegada a Europa diuen els motoristes volem ser ben tractats perquè la nostra aportació a la mobilitat ho mereix i aquesta ciutat ho necessita. El sol fet que avui estiguin pràcticament la majoria de caps de partit amb representació municipal és un orgull que marca un abans
i un després a la història de la societat civil d'usuaris de la motocicleta a Barcelona. L'Ajuntament de Barcelona tindrà la possibilitat de liderar l'adaptació de les grans ciutats occidentals a la nova mobilitat, basada en l'ordre i, en conseqüència, en la defensa del vianant i una gradual adaptació a la reducció de les emissions. Consolidarà un model de convivència que serà seguit per altres grans ciutats. Pot semblar estrany que una plataforma en defensa de la motocicleta defengui la insistència d'una legislació municipal ordenada i, en conseqüència, la defensa intensiva del vianant a les voreres. Té la seva lògica perquè els membres d'aquesta plataforma en defensa de la moto a Barcelona donem per sabut i reconegut el reconeixement i la valuosíssima aportació de la moto a la mobilitat de la nostra ciutat. Més de 300.000 usuaris de la moto efectuen més de 500.000 de trasllats. Les característiques de la nostra estimada Barcelona fa que sigui una de les poques ciutats al món a mida de la moto. És una gran sort. La moto forma part de la solució i no del problema. Som el cor que fa bategar la ciutat, que ens permet ser una ciutat tan dinàmica. Moltes gràcies i benvinguts. Després de les paraules de l'anfitrió, doncs volem sentir opinions, parers, maneres de pensar, idees, criteri dels protagonistes d'aquest acte, que és monogràfic, que és els i les motoristes. Convidem en aquest faristol que pugi la primera de les persones que ens explicarà quin és el seu punt de vista. Primer es presentarà i sabrem qui és. Berta Doria, sisplau. Bona tarda a tothom, benvinguts. Permítanme hablar en castellano porque mi vocación con este acto es que llegue a todas partes y aunque solo sea por mis editores que no lo tengan que traducir, yo me voy a expresar en castellano. Soy Berta Doria, soy empresaria y motorista y creadora de contenido. Utilizo la moto en todas sus facetas, pero lo podría resumir en dos. Utilizo la moto como mecanismo de diversión para disfrutar de la naturaleza, del asfalto, de las curvas, del placer de conducir, de vivir la moto con mis seres queridos. Y utilizo la moto también como medio de transporte eficiente, porque en mi día a día, que vivo en Barcelona y que tengo una empresa en Barcelona que realizo muchísimas gestiones en la ciudad, no hay otro elemento de transporte que me permita ser tan eficiente y eficaz a la hora de desplazarme. Por ejemplo, yo una vez a la semana o dos veces a la semana voy de la oficina, que la tengo en calle Sicilia, a tráfico, porque llevo cambios de nombre de la gestoría. Si lo tengo que hacer en transporte público, tengo que andar 10 minutos, esperar a que llegue el autobús. Supongamos que el autobús ya está, 40, 45 minutos de trayecto. Bájate, anda, sube, corre, que te acaba el bonobús que tiene esa franja. Vuelve a coger otro, vuélvete a la oficina. Tardo una hora, hora y media, dos horas, en moto. Voy muchísimo más rápido. Ojo, que nos conocemos todos. Voy mucho más rápido sin necesidad de tener que saltarme ninguna norma de circulación, porque la moto te permite moverte de manera más eficaz y de manera más eficiente. Y además la disfruto. Por eso creo que la movilidad lógica y la movilidad sostenible es la que disfrutamos los motoristas. Obviamente el que tenga una moto de muchísimos caballos en Barcelona pues no es tan eficiente, pero los que nos movemos en scooter, yo a mi scooter la llamo cariñosamente motochándal, intentamos hacer un uso óptimo del tiempo, de los recursos y de los consumos, entendiendo consumos también como la contaminación. Por eso espero y tengo mucha ilusión en este acto de escuchar propuestas que nos representen también a este colectivo de motoristas que estamos deseosos de ser vistos y de ser un poquito más visibles. Muchas gracias. Ja hem trencat el gel, moment d'escoltar Xavi Morella. Xavi i Mo, pels amics. Endavant, moto. Xavi, moto.
Què tal? Bona tarda. Soc Francesc Xavier Morera Torruella i quan em vaig rebre la targeta de la Sanitat Catalana posava Xavi Moto. I vaig dir, mira, tot arriba. Després vaig conèixer aquest senyor amb la seva revista Solo Moto, aquí ens ha assegut a tots, i la de coses que el legado que ha deixat. I ara és una oportunitat molt bona. Jo vaig nascut l'any 65 al carrer Notariat, al Raval, i som privilegiats. Vivim a Barcelona, els de Barcelona són potser els més crítics amb Barcelona, però Barcelona és fabulosa en tots els aspectes, ho tenim tot. Però entre nosaltres ens hem d'organitzar. No puc evitar fer la menció de... Vaig en moto per Barcelona, la meva són les sabatilles. La de la Berta és el xàndal, jo vaig en sabatilles. Sabatilles voladores, perquè vaig de porta a porta. Soc agent d'assegurances, vaig anar a la facultat amb la moto, vaig anar a veure la meva dona, anava amb moto, vaig a la feina amb moto i ara amb el meu despatx també vaig amb moto. I és el que diu, ho ha reflexat molt bé. És que ja no penses, no t'atabales quina combinació has de fer. I això et dona rentabilitat, rentabilitat de gestió, rentabilitat de temps, sobretot, i de servei. I només una cosa ràpida, com a motorista, Barcelona, capital del món de la moto, les 24 hores de Montjuïc, tenim un circuit meravellós. No parlo del de Pedralbes, que és més de cotxes. Montjuïc és màgic. En un altre país hi hauria autocars de turistes del turisme del motor, com hi ha als països anglosaxons. Tenim una joia i bueno, per pressions, per situacions del moment, les Olimpiades, bueno, molt bé. Tenim un Montmeló, fabulós. Però bueno, és la meva vena motorística. Montesa també és de Barcelona, Voltaco, Ossa, vull dir, s'ajunta la mobilitat, que és el que venim a parlar, però Barcelona, Catalunya, els Pirineus, aquí tenim, destilem el clima sobretot també, gaudim de la moto, sigui per feina, sigui per plaer. I poca cosa més, vull dir, ja, em feu sortir després de la Berta, això és molt injust també, no? Però una mica és l'essència aquesta, no? És una eina. És una eina que a més no ens importa. Ostres, m'he deixat això. Ara em truca un client, vés cap allà. Plou i vas. Vas amb el traje d'aigua, te'l poses allà, que és fotudíssim, les botes que no t'entren mai. Les aceres han pujat, els carrers s'han estretat, bateries de motos, carrer Aragó Balmes. No és un reproche, són fets només. És una situació que a vegades veus una senyora que arriba amb una 125 i té que entrar en angle recte, mele, quan al carrer els cotxes van a 35 per hora, 35. I has de girar Balmes, però clar, les motos aparcades, que les cantonades han desaparegut, no és reproche, és un fet. No? Quan vas a girar Balmes, has de ja, des del servei estació, has d'estar mirant que no et vingui el del patinet allà tunejat. Llavors, entre això, les furgonetes, els taxis, que ara ja no aparquen a les cantonades, no n'hi ha, aparquen davant de l'hotel o davant del pis del senyor, i la furgoneta que descarrega aquí ja tens el lío muntat, al carrer València, per exemple. Coses de cada dia. I les motos ens adaptem. Anem passant, anem pujant, la cera és molt alta, però al baixar veus que hi ha gent que quasi que cau, però ens adaptem, sempre ens hem adaptat. I ens volem seguir adaptant des de la bonica que és Barcelona, l'il·lusió de ser barceloní, i una mica de parlem-ne, parlem amb gent experta una mica de la tècnica del mobiliari i de poder deixar les motos en uns llocs, que, i si treuen places, que en posin per totes les que treuen. En treuen 25 i en posen 10. I dius, les altres 15 què fan? Dit això, visca Barcelona, visca el Solo Moto i endavant. Molta sort. Gràcies, Xavi Moto. Ja ens han presentat el xàndal, les sabatilles. A veure què ens porta l'Anna Guasch. Bueno, mi discurso va a ser más banal, ¿vale? No tan preparado y profesional como el de Berta, no tan divertido como el de Xavi, así que mi discurso va a partir de la necesidad. Tengo 47 años, soy madre de familia, mi marido vive fuera de Barcelona y me dedico al mundo de las nuevas tecnologías, soy consultora de nuevas tecnologías.
No solo eso, sino que imparto clases en el Químico de Sarriá, sabéis dónde está todos, os digo para situaros, en temas de innovación. Doy clases en Barcelona Technology School, que está en Consejo de Ciento, clases de Creative Technology, y además también soy mentora de varias startups en incubadoras como Ático, que está en Poblenou, Tech City, que está en la Barceloneta. Luego me tengo que ir a ESADE, entonces imaginaros mi vida, ¿no? O sea, mis amigas dicen que soy multitask, que sí que es cierto que soy TDA con hiperactividad, pero como la copa de un pino. Pero yo, la moto para mí no solo es una herramienta, ¿vale? No solo es un vehículo, para mí es una necesidad, porque no puedo llegar a todos sitios con un vehículo como es un coche. Como un vehículo, como es un patinete en el cual yo nunca me he sentido segura. En un vehículo, como es la bicicleta, que tampoco me siento segura. Entonces, la moto es algo para mí, te digo, muy, muy vital. Llegué a España hace 2 años, después de estar 5 años viviendo en Dubái, donde allí los recorridos eran infames, ¿vale? Y te pasabas horas y horas en el coche. Y cuando llegué a Barcelona, lo primero que hice fue comprarme una moto, pero, o sea, fue directo, llegar de casi del avión, irme a comprar una moto, y aún hoy, después de haber llegado hace 2 años, no me he comprado un coche. Y en el caso de que lo haga, lo haré en un modelo de suscripción, ¿vale? No solo porque va con mi modo de vida, sino porque, aparte, en casa, en mi familia, fomentamos mucho todo el tema de la economía circular, la sostenibilidad. Y para mí, estos nuevos modelos de negocio que están llegando y han aterrizando son parte de lo que quiero inculcar en mis hijos. Y eso es todo. Nada más. Soy corta, breve, escueta, pero creo que habéis captado el objetivo. Dar las gracias al señor Alguersuari por la oportunidad de dar voz, ¿vale? Y de estar aquí hoy, ¿vale? Y nada, poquito a poco, ¿sabes? Vamos fomentando esta Barcelona motera, como nos gusta a los que usamos motos desde que éramos así de chicos. ¿De acuerdo? Gracias. Gràcies, Anna. Escoltem ara a Maria Arisó. Sisplau. Estava a prop, eh? Arribarà ràpid. Bona tarda a tothom. Perdoneu, però la veu estic una mica refredat. Tinc que explicar-vos que estic aquí perquè el Jaume m'ho va demanar. En primer lloc, vaig tenir una botiga en moto amb ell. Després, vaig ser president de la Federació Catalana de Motociclisme. I finalment, vaig tenir una corrida d'assegurances, que era la meva professió, amb la revista Solomoto, que fèiem els seguros de moto a tota Espanya via telefònica. Als 18 anys vaig comprar una Vespino. Avui en dia han passat 58 anys. Aquella Vespino ara està al Museu de Basella, perquè tenia el vestidor número 13. Amb aquests 58 anys he tingut 62 motos i he fet 4 o 5 vegades la volta al món a la ciutat de Barcelona, o sigui, 240.000 quilòmetres, amb 62 motos. Quasi. No arriben encara. Espero, d'aquí 2 anys, que en faré 60, que tinc el carnet de conduir, arribar als 240.000, com us deia. Què és la moto i què és Barcelona? Aquest vídeo ens ha emocionat. Aquest vídeo ens ha emocionat de veritat. I a mi la moto m'emociona molt. Per això l'estimo tant. La moto és una nova cultura. La moto, com diu el Jaume, i m'ho deia ja fa molts anys, és un plaer de l'equilibri dinàmic. En la moto t'hi tens que sentir a gust. Amb la moto no tens que tenir por. Sí, respecte. Amb 58 anys he caigut 5 vegades a Barcelona. Per sort, no m'he fet mai, mai. Barcelona avui en dia, i fa poc temps, és la primera ciutat d'Europa amb motos, guanyant a Roma, que fins ara era la primera.
La segona, encara que no us sembli mentira, perquè, i a més té una gran població i m'ho crec, la segona és París. La tercera, Berlín. No, la tercera, Berlín. La quarta, Roma. I la cinquena, Lisboa. A Barcelona diu que hi ha 300.000 motos circulant. Sí, pot ser, però no, no. El parc és de 600.000. Hi ha ciclomotors, scooters i motocicletes. Que nosaltres només comptem 300.000 perquè són les que normalment deuen circular per Barcelona, però ja a Barcelona el parc és aquest. I això ho diuen les estadístiques. Us volia fer referència de que vaig estar mirant el món, una curiositat, quina era la ciutat del món que tenia més motos. I em vaig quedar parat. Ho Chi Minh, Vietnam. 7 milions d'habitants. Només 500.000 cotxes per la vàlua desmesurada del preu del cotxe. 6 milions de motos. I no hi ha quasi senyals de tràfic. Poseu-vos un vídeo d'allà i sembla mentira com puguin passar pel carrer. Sembla mentira. És un inviable. A Barcelona no ens passa això. Fa 31 anys, el número 1, ja sabeu tots qui és el número 1, va fer les primeres jornades de la moto i la ciutat. El Pasqual Maragall era l'alcalde de Barcelona, el Joan Torres era el tinent d'alcalde de trànsit i el senyor Riu estava a la campana com a jefe de la Direcció General de Tràfic. En allà, us parlo de fa 32 anys, en allà es va fer unes conclusions de 10 punts. Les tinc apuntades, però me les sé de memòria. Dos mesos després d'allà, una d'aquestes conclusions és que es deia que el casco tenia que ser obligatori. Dos mesos després, el casco el van posar obligatori per totes les motocicletes, perquè fins llavors el casc només era obligatori per les de més de 125. I en aquella ponència, torno a dir, del Jaume, en aquella ponència es va aprovar cap de dos mesos el casco. Mireu, Barcelona té coses molt bones i entre elles el clima, tot. Ho té tot per poder anar amb moto i disfrutar de la moto. Però també és veritat que ens fa falta alguns d'aquests temes que us he explicat, que us diu que aquests vam fer en aquella reunió de Barcelona, Ciutat de les Motos. Què ens diu? Que de tots aquells temes, molts són recurrents i avui en dia estan en plena vigència. Jo només en nombraré dos. Un, hi ha hagut un senyor aquí que ho ha explicat molt bé i que no ho sap només que els que van amb motos, i que és el que ens falta en pàrquings. No superilles, Colau, superilles de pàrquings de motos. Perquè els pàrquings actuals, a part de no ser suficients, és que et jugues la vida aparcant, com ha dit aquest senyor. Però de veritat, no us vull explicar una anècdota perquè no ja m'has del temps. Sí. Molt bé, perdoneu que m'emocioni, perquè amb la moto m'emocioni. Moltes gràcies a tots. Sí. Gràcies. Gràcies, Marià Arissó, un gran contribuïdor a Big Data, com hem pogut comprovar, 78 anys i anant en moto per Barcelona. La següent persona que ens explicarà el seu punt de vista és la penúltima ja, abans d'escoltar els candidats i les candidates, és Bàrbara Ventosa, sisplau. Hola, bona tarda a tothom. Sóc la Bàrbara i tinc 43 anys. Soc directiva en una empresa d'il·luminació amb sede a Gavà, es diu Vívia. I no només, com l'Anna deia abans, tinc una necessitat vital de l'ús de la moto per arribar al meu dia a dia,
sinó que no podria concebre la meva vida a dia d'avui sense la moto. I si mirem una mica enrere, jo crec que he arribat on he arribat a nivell professional i a nivell personal gràcies, entre moltes altres coses, a aquest vehicle. No? Però jo tinc moto des de que sóc molt petita, no he tingut tantes motos com el Marçal. De moment, però, bueno, per ara. Unes quantes. Des de la Cota 25 fins, bueno, a dia d'avui porto una Burman 300. I visc al Poblenou, vaig a Gavà cada dia, faig moltíssimes gestions a Barcelona, vaig a l'aeroport, torno de l'aeroport, etc. No? Però, com deia abans, si mirem enrere, vaig tenir la primera moto a Barcelona als 14 anys, als 16 em vaig comprar una miqueta més de cilindrada, als 18 una altra, no? I sempre he anat a tot arreu amb moto, a la uni, de l'escola a l'entrenament, de la uni al gimnàs, del gimnàs a classes de no sé què, no? A tot arreu. A dia d'avui la faig servir també a diari i encara m'agradaria fer-la servir més. Tinc una nena petita, amb la qual quan vaig amb ella és impossible anar amb la moto, però si no també hi aniria. I res, moltes gràcies al Jaume per haver-me trucat per això. Quan em va trucar i em va dir «¿Qué haces el viernes por la tarde?», dic «Ui, ui, ui, ja m'està liando». Però quan em va explicar l'objectiu, dic «Bueno, és un molt bon objectiu i bueno, per això estem aquí». No? Així que esperem que podem seguir fent servir les motos com fins ara, o inclús millor. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Bàrbara. I per acabar aquest capítol, una última intervenció que és de Déu. Un subcampió del món de MotoGP. Algú cara a cara amb Valentino Rossi. Sete Gibernau, sisplau. Bueno, la veritat és que últimament no sé el que faig, que el Jaume em lia per moltes coses. No sé on estàs, Jaume, ara has marxat. Jo no havia d'estar aquí, menys parlant amb l'Emili, el meu benvolgut legend, Emilio Alzamora, que ens hem trobat també gràcies al Jaume Gressuari, que és capaç de fer qualsevol cosa i que fer que altres facin també qualsevol cosa, perquè tu pots fer qualsevol cosa, però quan et fa fer una cosa que no vols fer, una altra persona ja és de cum laude, no? M'agradaria ser breu i algú de vosaltres em coneixeu, uns altres probablement no. En qualsevol cas, coneixeu, els que coneixeu, doncs coneixeu la meva part més esportiva, no? I ara per tothom, aquella part esportiva no vull entrar, però sí que vull entrar a la part personal, no? Jo avui ara sóc pare de família, això és el que sóc actualment, no? I també sóc motorista, però motorista a Barcelona. Jo ja no sóc motorista anant pel món, no? Sóc motorista a Barcelona. I per què estic aquí? Jo crec que ha arribat el moment poder de parlar, no? Que ens dona l'oportunitat el Jaume, no ho hagués fet mai, me la dona i vinc i parlo, no? I parlo perquè encara estem a temps i jo podria dir que els que hem nascut a Barcelona, com jo, que hem tingut l'oportunitat de viatjar pel món, de veure ciutats, de veure món, inclús de viure fora, trobar a faltar la teva ciutat, pels oficis que fem, ens donem compte de que Barcelona probablement és la millor ciutat del món. Del món. No hi ha una altra ciutat com Barcelona. Hi ha de tot. La cultura, la història, la platja, el mar, la muntanya, gastronomia, el clima, l'accessibilitat. Jo crec que també és com la mida perfecta, no? No és ni massa gran ni massa petita. És perfecta, Barcelona. I hi ha una cosa també, la gent, les persones que som de Barcelona, no? Ah, i el que no puc oblidar, sobretot, la moto. La moto és Barcelona. És impossible no pensar en la moto, no? I en Barcelona separades. La moto és... Què és la moto? Per mi ha sigut moltes coses. Òbviament m'he dedicat i ha estat el meu medi de professional per guanyar-me la vida. No? Però la moto també és llibertat, és somiar, és una eina de treball i no ens podem oblidar tampoc. Genera puestos de treball. De molta gent que viu de la moto, fent les motos, donant servei a les motos, com va fer el meu avi. Voltaco va néixer aquí.
I què som els motoristes? Que crec que a vegades ens oblidem, som vianants. Tots els motoristes són vianants, tots. Jo no conec un motorista que només vagi en moto. O sigui, el motorista defèn el vianant, més que ningú, perquè som vianants. Això és, jo crec, que molt important, el fet de que motorista és una persona que al final deixa la moto i continua caminant. Igual que també el motorista és una persona, tots som persones, igual que aquests senyors, són persones també, un esportista, són persones. I jo sóc dels que creu que no ets bo d'un bàndol dolent, d'un altre, són les persones bones o dolentes, d'un bàndol, de l'altre, un esportista, un economista. No has de ser d'un bàndol per ser bo, ni dolent d'un altre per ser dolent. Jo crec en les persones i fer-ho malament o bé, respectar o no respectar, no és propietat de cap bàndol. Ni els motoristes són perillosos. Jo una moto no l'he vist mai fer res de dolent aparcada. És el senyor que la porta o la senyora. Jo crec en les persones, ho deia abans, i les persones que avui estan aquí sentades. Les que esteu aquí, òbviament, tenim una capacitat d'incidir més petita que aquests senyors que sí que han volgut venir. Hi ha dos partits polítics que no han volgut venir, que no han acceptat venir aquí. Amb aquells no hi crec. Zero. No hi crec. No hi ha diàleg. Llavors, amb aquelles persones d'aquells partits polítics que no estan aquí, no hi creiem. No hi creu la majoria de la gent de Barcelona. Aquests, per dir, d'aquests partits polítics que no estan aquí, estan fent, a més, que molta gent de Barcelona, gent d'empresaris, esportistes, que generen llocs de treball, riquesa, marxin de Barcelona. Això és la realitat i és trist. Marxin. I ara volen fer que la moto marxi de Barcelona. És impensable. Jo no ho entenc. Volen que marxi de Barcelona amb tot el que això comporta, des de llocs de treball. I de veritat, si la moto marxa de Barcelona, jo crec que entrarem en un caos i una incapacitat operativa i logística de la nostra ciutat. És una realitat. Així que per acabar i no allargar-me més, us demano que tots els polítics que sí que heu vingut i que teniu a la mà doncs, aquesta possibilitat, que si arribeu a l'alcaldia, torneu a fer de Barcelona la millor ciutat del món de la mà de la moto. Bravo! Moltes gràcies, Cetej i Bernau. De seguida escoltarem els i les candidats i candidates. Hem vist que estan prenent algunes notes escrites, altres deuen prendre notes mentals mentre escolten aquestes intervencions. Evidentment, no podríem tirar endavant sense l'ànima d'aquest acte. Algú que està darrere, que l'han nomenat ja des d'aquest faristol. Ell és també esportista d'elit, és escriptor, és editor, és promotor, és periodista, però sobretot és motociclista. Jaume Alguersuari. Un plaer molt gran. Molt emocionat. No tinc paraula. Sí, molt bé, m'estic emocionant. A veure, jo pensava que se faria un comentari. No sé si el podré fer sense plorar, perquè sóc ploraner, perquè això que acabo de fer és perquè són amics. I tinc que aclarir per què no han vingut dos partits polítics. Perquè m'ho han demanat ells, a més. Perquè lamentablement no són els meus amics. Mireu, la intensitat que portem, el Ramon és un expert i sap que actes així no acostumen a succeir, aquesta intensitat tan bestial. Dius, bueno, els fills aficionats a les motos, 350.000 usuaris,
ara en parlaré del que significa 350.000 usuaris que estan aquí, cansats, esgotats. Han estat educats votant cada any el partit que els hi pertocava o que creien, però que no tenien el retorn. 350.000 usuaris. No hi ha una societat a Barcelona de veïns més potent que la motociclista. No existeix, perquè tots, evidentment, som vianants. Com ha dit el Gregori, com ha dit el Sete. Tinc que aclarar per què no hi són dos partits aquí. Vaig tindre la sort, quan vam pensar amb el Gregori i amb el Sete, que és membre de Barcelona, de Motoristes per Barcelona, que podíem fer aquest acte, jo vaig pensar que l'expectativa era impossible. I tinc que dir-vos que vaig agafar una prova de tres persones per demanar-los si vindrien públicament, sense diferenciar ningú, a explicar quin és el seu plan, sense debat. El primer va ser el senyor Xavi Trias, que conec des de molts anys, el que adoro i admiro. Va dir, com? Per a descomptat. El segon va ser el Jaume, que va dir, com? Ve el Trias? Venen tots? Allà vaig. I el tercer va ser el Dani. A vosaltres us va arribar la documentació perquè ja no teníem temps de tants dinars i tantes trobades. Jo qui representava? El Gregori qui representa? El Sete a qui representa? Tots vosaltres, divendres, avui divendres, que tothom està fora, a qui representeu? A 350.000 persones representem. I la senyora Colau, quan vaig enviar, com heu rebut tots, hi havia una norma exclusiva. Només es podia presentar el cap de llista de cada partit. La insistència en què va contestar els dos partits, Esquerra Republicana, els dos partits, no vull nomenar partits perquè a més els respecto i no vull fer abracaigut tot això, però tinc que dir perquè a més m'ho va demanar la gent de Comuns, que ho aclari, i vull aclarir-ho. Va insistir en que vingués una altra persona i finalment, en una situació per mi violenta, perquè era violent, la tercera vegada vaig dir aquesta trobada ha sigut acceptada per 5 partits amb representació municipal, amb els líders de cada partit, i no ho puc variar. No sé el que em representarà la vida, potser em pujo a l'IBI. No sé, vinc a l'Avinguda del Tibidabo i barato allà l'IBI no és. I vaig fer-ho, i aquí ens trobem. I voldria dir una cosa que no sé si el Mariano o el Sete ha dit dels partits que no són aquí, no compten. No és veritat. Perquè, per exemple, hem tingut una pressió molt gran, i qui ho ha patit més ha sigut el Gregori, dels partits que no tenen representació municipal i que han exigit ser-hi, però són la tira. Estaríem fins demà, mireu el rato que portem fent poesia, perquè és poesia el que hem fet, eh? Està aquí, eh? I llavors vaig haver de dir que no, i això ha sigut... I en canvi avui, ho tinc que assenyalar i voldria un aplaudiment per ell, i al Boesler, que ha vingut aquí com a espectador, i això té molt mèrit. Que jo sàpiga, com a representant a l'alcaldia d'aquests partits, no hi ha ningú més. Que jo sàpiga, representant. A lo millor hi ha algú que és membre, però no hi ha ningú més. I dit això, voldria dir-vos a tots el següent. Per favor, no feu cas més de les estadístiques. Estan manipulades. Estan totes manipulades. Mireu, aquí som 350.000. Quan parlen de... I les notes que surten de l'Ajuntament són dures, sempre són dures contra la motocicleta, del mal ús de les voreres, del mal ús de moltes coses, estan parlant d'un 0,
Escolteu bé. Estan parlant d'un 0, no hi cap a un cap intel·ligent, no hi pot càpiga mai, i us ho dic amb tot el cor, perquè després vaig a dir-vos una cosa a vosaltres que potser ploraré. Quan parlen de tot això estan parlant de percentatges menors. Abans s'ha dit que hi ha 500.000 viatges a Barcelona diaris, perquè no s'ha posat diaris. Diaris. Per tant, la responsabilitat que teniu sobre 350.000 persones, com ja us vaig explicar al seu moment, segurament poden ser 70, 80, 90.000 vots. I per què poden ser 70, 80, 90.000 vots? Perquè amb el Gregori vam fer una enquesta en 24 hores de més de 1.500 persones amb una pregunta: canviaríeu vosaltres el vostre vot habitual, el vostre partit, el canviaríeu per un altre que us asseguri la responsabilitat de la motocicleta? 85% van dir que sí. 85% de quanta gent? De 1.500 una nit en 24 hores? No. No. Som el col·lectiu més important per decidir les eleccions i estic convençut. Perquè canviaran el vot. I ara parlo de vosaltres. Algú em pot donar una mica d'aigua? Perquè és que tinc 73 i... Mariano, anem bé? Vale. Llavors, mireu, estimo aquest home, no ho sabeu. Barcelona, ciutat de les motos, va tindre el coratge de quan es va presentar, dir-ho davant de tota la seva gent, que jo vaig estar aquell dia al teatre, hi havia el Josep Maria Casanovas, hi havia molta gent, i em va colpir. El defendré la moto d'aquest senyor, del Jaume, perquè no està defensa ara. Em va colpir. Deixa'm el casco. Ja ho sabeu, perquè abans ho hem comentat. Veieu el cas de la Guàrdia Urbana? Aquest cas és el Dani. Aquest cas té el dibuix del seu pare, que era membre de la Guàrdia Urbana. Es va fer de la Guàrdia Urbana perquè el seu pare era un amant de la motocicleta i era pobre. I era pobre. I ell té el número del seu pare, que va arribar molt amunt dintre la Guàrdia Urbana, va arribar molt amunt, i porta el seu cas cada dia. No tinc cap dubte, no conec anècdotes vostres, però no tinc cap dubte que vosaltres amb la moto teniu relació. I us vull dir una cosa, no sé qui guanyarà. No puc posar ni la meva passió de dir que siguis tu, el Xavi o el Jaume, el destí. El que sí us dic, que els que esteu aquí, junts, guanyareu les eleccions. Les guanyareu segur, perquè nosaltres us votarem. I quan diem nosaltres són les 350.000 persones. Podeu estar segurs. I una última... No, un moment. Una última cosa que... i acabo. Us demano a tots una sola cosa, perquè no entrarem que si les... a detalls. Anem a titulars del cor. Titulars del cor. I el que us demano és el següent, que el vostre programa poseu de manera taxativa, i mireu com us ho poso fàcil, l'ensaig de 6 mesos del carril bus. L'ensaig. Si no funciona, fora. Sí. Si no funciona, fora. O sigui, no hi pot haver de dir no, és que no funciona. Ja estem cansats del no funciona. Perquè aquesta estadística ja està manipulada. Fem-ho. Fem-ho. És fàcil. Només us demanem això, avui. I amb això, gràcies, Ramon, per aguantar-me. Jaume Alguersuari, geni i figura, ho heu pogut comprovar, els que el coneixeu ja ho sabíeu. És el vostre torn, alcaldables. Comencem per Xavier Trias. Fem la mateixa pregunta a tothom, és una doble pregunta. Si vostè és alcalde, com entén l'aportació de la motocicleta com a servei a la ciutadania i com facilitaria des de l'Ajuntament aquest ús de la motocicleta? Xavier Trias parla en nom de Trias per Barcelona. Bé, gràcies. Gràcies. En primer lloc, gràcies a en Jaume per organitzar
aquest acte. Jo crec que és un acte, i en Gregori, que jo crec que és un acte interessant, és un acte que ens posa en contacte amb tot aquest món de la moto. Jo la veritat és que sóc un motorista que vaig deixar de ser motorista fa molts anys. Jo feia, per mi, parlar de motos és parlar de la meva joventut i sobretot és parlar de Viladrau, que era el poble on estiuejava jo, és parlar de la família Permanyer, és parlar de la Montesa, i després jo em vaig enamorar d'una noia que en el pis de sobre de casa seva hi vivia la família Voltor. I per tant ens portàvem una guerra constant entre la Montesa i la Voltaco. Jo era de la Montesa, la família de la meva dona eren els de la Voltaco i sempre teníem aquestes discussions. Ara tots els meus fills van en moto i tinc el net, l'últim net que he tingut, en tinc 11, l'últim net que he tingut, que es diu Mateu, pues, escolta, es passa el dia corrent per casa meva amb una espècie de moto-bicicleta i diguent, mira avi com plego, com el Márquez, com el Márquez. I estem així, estem així. A Barcelona és veritat, i aquest rètol jo crec que és molt adient, és una ciutat de motos, és una ciutat de motos. I n'hem d'estar convençuts, i no ho ha estat sempre. I malauradament ha estat una ciutat que ha sigut de motos, però no només de gent que porta motos, sinó que ha estat una ciutat de motos, d'indústria de moto. I malauradament aquesta indústria de moto, en gran part l'hem perdut, i ara tenim noves ocasions que hem de ser capaços d'estimular, d'apoyar i que vagin endavant. No? És una ciutat de motos, com dic, ho ha estat sempre, ho ha de continuar sent, i la moto és un vehicle essencial per a la nostra ciutat. Per la mobilitat de Barcelona, si no tinguéssim les motos, això seria un desastre més gros del que ja és ara, eh? Perquè ara s'han empenyat a anar a la contra i a fer la vida difícil, i crec que és un disbarat, és un disbarat. Barcelona no ha d'anar contra. Barcelona ha d'estimar les motos. Barcelona ha d'estimar. I l'alcalde de Barcelona ha de liderar, i liderar vol dir liderar també el món de la moto. L'ha de sentir seu, perquè és una eina importantíssima per a la nostra ciutat. I igual que nosaltres estimem les motos, i Barcelona ha d'estimar les motos, hem de fer que les motos i els usuaris de les motos estimin la ciutat i ho demostrin en el dia a dia. I hem de promoure la convivència i el bon ús. La convivència és l'antítesis de la contra. No consisteix que aquests són els bons i aquests són els dolents, sinó que això és un error gravíssim i nosaltres hem de fer que generem convivència. I hem de fer que l'espai públic de la ciutat no sigui un perill, que no sigui un perill per les motos, que tampoc pels viatjants. Però escolteu, tot aquest urbanisme tàctic que s'està fent està creant uns problemes gravíssims que haurem de revisar perquè no es pot continuar així. És un perill en moltes ocasions per la seguretat de la gent. Per tant, nosaltres el que jo em comprometo directament és a fer una cosa molt clara, no? A fer un pla de motos. Fer un pla de motos, que no vagi contra les motos, que vagi a favor de les motos. Hem de fer un pla a favor de les motos, i aquest pla a favor de les motos l'hem de fer amb la col·laboració de tothom, de tothom. Escoltant a la gent, no fent el que es fa, que és no escoltar ningú, escoltant a la gent, analitzant quins problemes té aquesta ciutat, veient quines millores s'han de fer i es poden fer. I, evidentment, hi ha una cosa que hem de fer de totes,
Nosaltres, que estem convençuts que hi ha un canvi climàtic i que hi ha una situació important que ens afectarà a tots, nosaltres hem de fer aposta per l'electrificació de les motos. I això és una oportunitat no només per canviar el model que tenim a la ciutat, sinó que és una oportunitat també per la indústria del nostre país si són capaços d'espavilar-se i anar endavant. La moto ha de ser un vehicle essencial amb la Barcelona per la mobilitat sostenible. Aquesta és l'aposta que ha de fer aquesta ciutat. I això jo crec que és molt important perquè si ho fem i tenim aquest lideratge, el podrem exportar a la resta de ciutats i de països. I per tant, escolta'm, ànims a tots, estem amb vosaltres, ens hem d'entendre i hem de fer que les coses vagin endavant. Pel Partit dels Socialistes de Catalunya, Jaume Collboni. Si vostè és alcalde, com entén l'aportació de la motocicleta com a servei de la ciutadania i com facilitaria des del consistori aquest ús de la motocicleta? Bona tarda, gràcies a tots i a totes, especialment al Gregori i al Jaume. Ara us explicaré el que els hi vaig dir amb ells quan vam començar a parlar d'aquest acte. Jo el Jaume no el coneixia de referències, no personalment, i presentàvem, em sembla que era el Gran Premi de Catalunya, al Port Vell, i jo la intervenció en nom de l'Ajuntament, perquè vam treballar perquè el circuit de Catalunya continuï fent competicions, vaig dir d'una forma molt espontània una cosa que em sembla molt òbvia, que és Barcelona és una ciutat de motos perquè els barcelonins són moteros. No? I ho vaig dir sense més perquè va sortir així espontàniament, no? I aleshores el Jaume ja sabeu com és, d'eufòric, quan vaig baixar de l'escenari em va agafar quasi per la solapa i em va dir, és això és el que has de dir, això és el que hem de fer. No? I vaig quedar una mica garrativat, com dir, però no he dit una cosa tan extraordinària. No? No per algú que fa 35 anys que va en moto, que és qui us parla. Jo sóc de la generació que el primer que feia quan tenia 18 anys era treure's el carnet de moto. Sembla que era la Bàrbara que lo decía, no? Lo decías ahora. Y para toda una generación, para nuestra generación, era lo primero que hacías cuando tenías mayoría de edad. De fet, vaig començar a treure'm la teòrica amb 17. I com el 16 ja podies treure el carnet de moto, que és la U. La 125. Perquè jo vaig començar a tenir la Vespa de cinquena mà, una 125, després he tingut una Suzuki 2,5 i ara, ja ho parlarem, m'he passat a l'elèctrica. Que com ha dit també una de les companyes... Em vas donar el telèfon immediatament al teu mòbil. Sí, bueno, això ja no cal que ho expliquem. Això són les interioritats. I vam anar a dinar, i ens vam conèixer, i vam conversar, i ens vam conèixer més profundament, perquè vam tenir dues o tres trobades molt divertides i ho vam explicar, no? Per tant, per mi forma part de la forma de ser de Barcelona. No? Les companyes, els companys que ens ho havia explicat ho han dit. La moto és una forma de viure a la ciutat. Som una ciutat mediterrània. No és perquè sí que Itàlia i nosaltres som els països que tenen més motos per habitant, perquè el clima, la densitat de la ciutat ho permet i ho facilita. La moto és una necessitat. Quan estudies i treballes, per exemple, quan has d'anar a dos o tres llocs alhora a la ciutat, doncs és molt més pràctica i jo diria que va ser dels primers mitjans sostenibles des del punt de vista de l'ús de l'espai públic, perquè són vehicles de reducció, diguem-ne, de tamany reduït i d'un consum baix i d'emissions baixes, en el fons. No? Ara parlem de les emissions també. Per tant, és tradició mediterrània. En el nostre cas, si s'ha dit, és indústria. Nosaltres hem tingut una gran indústria de la motocicleta que ha generat molta riquesa de marques pròpies catalanes i també de marques japoneses, per cert, que no s'ha citat, que al final van haver de tancar. Jo encara me'n recordo d'haver visitat algunes de les que van acabar tancant, però ara n'han obert de noves. Perquè ara aquí, on abans estava la Nissan, ja tenim a Silence, que ja està produint motos elèctriques. I per tant, hi ha una gran oportunitat per tornar a tenir indústria i llocs de treball amb el sector de la motocicleta. És esport. Aquí tenim un planter magnífic de representants del món de la competició i de tota l'afició que mou. Jo no sóc un aficionat especial, jo sóc un motero normal, no sóc un gran coneixedor dels campionats i demés, però bueno, per la feina que tinc he anat coneixent tot un món i és impressionant. No? La devoció, el coneixement, aquest planter magnífic que hem tingut sempre a Catalunya de representants del món esportiu de la moto.
I és mobilitat, efectivament. I és, no només mobilitat, és que jo crec que la gràcia de Barcelona és que la moto és molt més que un mitjà de comunicació o de transport. No? És tot un símbol, és una forma de viure la ciutat i és mobilitat. Aleshores, jo quan venia cap aquí pensava, com que vaig amb moto, no tant com abans, perquè per la feina no em puc bellugar sempre, però sempre que vaig suelto, per entendre'ns, quan vaig per lliure, tiro de la moto, perquè és molt més pràctic, molt més ràpid, ja s'ha dit. I llavors jo venia pensant, dic, si jo estigués a l'associació, estigués en aquesta banda, què li demanaria, què seria el primer que li demanaria a un alcaldable? Més llocs per aparcar. Perquè especialment en algunes zones de l'Eixample i d'algunes viles hi ha problemes per aparcar bé. I hi ha una cosa, hi ha una constant que a mi m'ha agradat molt de totes les intervencions que heu fet, que és la responsabilitat que s'ha demostrat amb els discursos que s'ha fet respecte al peató, per exemple. Fixeu-vos que en totes les intervencions s'ha parlat de la Napeu, del peató, que també són vianants, del respecte, de l'ordre, és a dir, de no apabullar, de no condicionar, de respectar, de conviure, que s'ha expressat en totes les intervencions. Perquè la gent, normalment, que ens movem en moto, fa molts anys que ens movem en moto, estem acostumats a anar-nos adaptant també als canvis que té el tràfic, o als dies que plou, o, en fi, som gent que s'ha anat adaptant sempre al moment concret. No? Per tant, més places d'aparcament per les motos a Barcelona. Perquè crec que s'ha d'ordenar, és veritat que en alguns moments tenim densitat, s'ha d'ordenar, s'ha de deixar espai pel vianant a moltes aceres que a vegades s'han d'ocupar perquè no hi ha més espai, i es pot fer. De fet, s'ha anat fent en els darrers anys, no només en aquest període, sinó històricament s'ha anat ampliant el nombre d'aparcaments i s'ha de continuar fent en el futur. Segona cosa que s'ha de fer, i s'ha comentat també, hem de fer la nostra contribució a la lluita contra les emissions i el canvi climàtic. De fet, ho haurem de fer, perquè l'any 35 es deixen de poder construir cotxes de combustió, no motos, però sí cotxes, i l'any 2050 tots els països europeus han de ser neutres des del punt de vista de les emissions. I aquí tenim tot el recorregut de la moto elèctrica, a més a més, que es fa amb noves sistemes, el sistema del futur, molta gent ja no comprarà cotxes, ja no comprarà motos, sinó que pagarà per l'ús, que és la tendència de futur. Això ja ho estan fent moltes empreses del sector privat. Però també hem d'ajudar la conversió de la moto de combustió, aquells que vulguin, amb moto de tracció elèctrica. I això, a França, hi ha un projecte que nosaltres, jo plantejo, portar a Barcelona, que és el retrofit, que és el procés de conversió de la moto de combustió, la mateixa moto, en motor elèctric. Hi ha projectes a Île-de-France, hi ha dues o tres ciutats que ja ho estan fent, de subvencionar directament la conversió de la moto de combustió a la moto elèctrica. I nosaltres plantegem fer un ajut, a part del que hi ha del Moves, en aquests moments que ja està vigent per part de l'Estat per la compra de moto elèctrica, d'ajudar aquells que ho vulguin a convertir el motor de combustió en motor elèctric de fins a 600 euros, que és aproximadament el 50% del que costa la conversió, que és voluntària, evidentment. I al final, també el tema de la seguretat, que jo crec que és un missatge que hem de donar també als que anem amb moto. Jo amb 35 anys no he tingut mai cap problema. Vaig amb 5 ulls, perquè estan amb 5 ulls, no?, per la ciutat. No he tingut mai cap incident ni cap accident. Però crec que hem de vetllar entre tots. I s'ha proposat un pla, a mi em sembla una bona iniciativa, però jo crec que el que hem de plantejar és un nou pacte per la moto. Abans ho ha comentat el senyor que parlava del Joan Torres, no sé on és, Joan Torres, que és un dels nostres mestres en l'àmbit de la mobilitat a la ciutat, ja fa molts anys que ho plantejava, ho comentàvem això. O sigui, hem de refer un pacte per la moto, on hi hagi un protagonisme clar per part dels usuaris de la motocicleta i perquè tothom entengui quina és la contribució que fa la moto a la mobilitat de la ciutat i, com s'ha dit, sense buscar culpables, sense assenyalar ningú, ni sense, diguem-ne, estigmatitzar aquells que, sobretot, a la ciutat de Barcelona, quan fan servir un vehicle privat, i en aquest cas fan servir la moto, és per necessitat. Així que Barcelona és moto, moto és Barcelona, endavant i moltes gràcies, Jaume, i moltes gràcies, Gregori.
El moment de sentir els arguments de la candidata de Valents, Eva Parera. Moltes gràcies. Gràcies per convidar-nos a aquest acte. La veritat és que quan ens ho veu oferir doncs no vam tenir cap dubte que s'havia de fer, perquè és un dels debats importants i necessaris a la ciutat. No? Jo no tenia el plaer d'haver conegut el Jaume, però sí el Gregori, que us haig de dir que fa la seva feina molt bé, és molt insistent en la defensa de tots els motoristes i ens persegueix tant a govern com a oposició per tierra, mar i aire quan faci falta i en totes les propostes d'urbanisme de la ciutat. No? Quan parlem d'Europa i de motos, a mi personalment em venen al cap dues ciutats, una és Roma i l'altra és Barcelona. Roma, jo crec que tots l'associem a la moto, a la Vespa, per una pel·lícula. Barcelona, jo crec que és la gran capital europea de la moto pels seus motoristes, no? I som els motoristes els que realment fem que Barcelona sigui una capital europea de la moto i que, per tant, això s'hagi de cuidar. Jo crec que una de les principals coses que s'han de rectificar i que crec que ha generat moltes disfuncionalitats en aquests darrers anys ha sigut que hem tingut la cartera d'urbanisme i la cartera de mobilitat separades, a més distribuïdes amb els dos grups que formaven el govern, no? I això ha generat unes certes disfuncionalitats perquè urbanisme, que està una mica per sobre o almenys s'ha imposat bastant, no ha tingut mai en compte els informes de mobilitat o no ha buscat mai informes de mobilitat doncs per tal de valorar els seus projectes urbanístics que, de fet, han acabat afectant moltíssim la mobilitat de la ciutat. No? Vam debatre tots un pla de mobilitat, on el Gregori aquí també va ser molt, molt insistent, jo crec que això donaria per un altre debat, però jo crec que aquest pla de mobilitat té un gran defecte, que és que no entén a la moto com a part de la solució del problema de la mobilitat a Barcelona. És evident que Barcelona té un problema de mobilitat i no contempla la moto com a part d'aquesta solució amb tota la seva extensió. No? I aquí tots, no és una cosa pròpia a Valents, jo crec que tots a l'oposició més o menys hem estat demanant un pla de motos que calia tirar endavant. I jo definiria aquest pla de motos, jo vull concretar una mica més el que han explicat els companys abans, jo crec que ha de ser un pla de motos que es diferencia en tres eixos clars. Un és la seguretat, l'altre és l'aparcament i l'altre és l'educació vial. No? El tema de seguretat és obvi, tenim un problema, quasi el 70% dels accidents mortals a la ciutat de Barcelona en l'últim any han sigut de motoristes, és una xifra molt alta, necessitem prestar més atenció als punts negres de la ciutat, tenim un problema amb les remodelacions dels xaflans que es fan, és a dir, els xaflans ja són més accidents es produeixen, hem d'apostar per pintura antilliscant, hi ha moltes patinades en els pas de peatons, controlar millor els semàfors, carrils bicis, coixins berlinesos, New Jerseys, bueno, res que no sapigueu que esteu patint cada dia, que és un gran problema a l'hora de moure's amb motocicleta per la ciutat. No? El tema de l'aparcament. El tema de l'aparcament, hem perdut molt aparcament a la ciutat. De fet, l'última gran insinuació que va haver ja a finals de mandat ara a l'Ajuntament va ser el tema de posar sobre la taula l'aparcar, el cobrar per aparcar les motos al carrer. Crec que és un greu error, això no té cap sentit en aquesta línia. Hem d'ampliar, és a dir, estàvem amb uns 85 aparcaments, hem baixat a vora 70.000 aparcaments, n'han desaparegut. Ara l'última aprovació que s'ha fet del nou carril bici avinguda de Roma ens elimina 90 aparcaments, dels quals 21 són places de motos. Per tant, els aparcaments de les motos segueixen desapareixent amb cada reforma urbanística que fem i no el podem seguir desapareixent. S'han d'ampliar ben bé 150.000, que és més o menys la meitat del parc mobilístic motociclístic que tenim a la ciutat. No? Per tant, més aparcament, és evident, hem de veure on podem posar i començar a plantejar-nos la possibilitat d'aparcaments soterranis amb un preu low cost, com podria ser una zona blava que et pot costar 4 euros al mes, sobretot per evitar robatoris. Han crescut les bandes organitzades que estan dedicant-se a robar motos. En aquest sentit, creiem que també seria molt interessant plantejar anclatges
a les zones d'aparcament de les motos. Perquè avui, com s'estan produint els robatoris? Doncs a través d'una furgoneta que ve, agafa la moto tal qual, amb el candada i tot, la fica a dins de la furgoneta i se l'emporta. Per tant, estaria bé tenir uns anclatges en aquestes zones, inclús començar a parlar amb els fabricants de motos per posar-hi GPS. Avui els cotxes ja tenen aquests sistemes, quan si et roben el cotxe tens una possibilitat des del teu propi mòbil i des del concessionari de saber on està. Això seria molt interessant d'incorporar a les motos per tal de detectar quan t'han robat una moto a on pot estar. Tema educació vial és obvi, aquí hi ha d'haver una corresponsabilitat per part de tothom, però no només educació vial amb qui condueix una moto, sinó amb qui condueix un patinet, sobretot amb qui condueix, una bicicleta, cotxes, inclús vianants. A vegades hi ha comportaments poc cívics, ho veiem sobretot amb persones que van amb bicicletes, que van amb una bicicleta, inclús elèctrica, però actuen com si fossin vianants i tenen mentalitat de vianants. Tot això provoca i contribueix a tenir molts accidents. Circulació pel carril bici-bus, sí, i no cal provar-la, és a dir, no cal una prova pilot. Ja s'ha provat a València, s'ha provat a Sevilla, s'ha provat a Vitoria, s'ha provat a Vigo, a Madrid, inclús amb cilindratge menor, però això ja està funcionant, sabem que funciona, no es poden posar portes al campo, la gent està utilitzant, no és un problema pel transport públic perquè la velocitat de la moto i les dimensions de la moto no generen un problema als autobusos i al transport públic, per tant, jo sóc partidària que sí, sense necessitat de prova pilot. Jornades festives de les motos. Aquí havíem viscut els Harley Days i que es congregaven fins a 20.000 motoristes amb les seves Harleys. Això va desaparèixer el 2016 perquè són jornades molt xules, són jornades que acullen a molta gent, que són una oda a la moto, a les grans motos. Es pot fer amb les Harleys, es pot fer amb les Impales, som una ciutat d'Impales, per què no? Endavant. Sí, tirem. Vaig acabant. Motos, m'agrada molt anar al gra, em sap greu, però m'agrada anar fent propostes molt al gra. Motos elèctriques, sí, clar, hem d'apostar per això. Tenen problemes de càrregues molt menors, és a dir, no necessitem tants punts de recàrregues com pot necessitar un cotxe a la moto elèctrica, inclús es poden fabricar motos elèctriques amb càrregues d'aquestes portables que la pots carregar a casa, però això s'ha de fer amb ajuts de l'administració. És a dir, hem implantat una zona de baixes emissions, la qual, ja us dic jo hi sóc en contra, és a dir, em preguntaven abans, no, com solventem la zona de baixes emissions. La zona de baixes emissions l'eliminem i s'ha acabat el problema. Hi ha hagut molts problemes, moltes al·legacions, aquí també amb el Gregor, moltes hores de converses. Hi ha un tracte diferencial entre la moto i el cotxe en aquestes zones baixes emissions que és profundament injust. I jo no entraria a les al·legacions de la zona de baixes emissions. Jo crec que s'ha d'eliminar, no té cap sentit. Aquí també vam tenir grans discussions amb el col·lectiu de les motos clàssiques, de les Impales, que es veuen directament afectades per aquesta zona de baixes emissions. No? I bé, finalment, ja per acabar, el motosharing. Jo crec, el motosharing és algo que s'ha implantat prou bé a la ciutat, no tant amb el cotxe, malauradament, però el motosharing s'ha instal·lat molt bé. Crec que cal seguir treballant amb ells, cal seguir protegint-los d'una manera, aquelles persones que no poden comprar-se una moto, decideixen que no inverteixen en comprar una moto, però volen utilitzar la moto, que hi ha molta gent que la vol utilitzar, doncs és una manera molt còmoda, molt pràctica d'utilitzar la moto. No? I jo diria que això és el meu resum de com veig la moto a la ciutat com a gran solució als grans problemes de mobilitat que tenim a dintre aquesta ciutat. Gràcies. És el torn de la candidata de Ciutadans. Li recordo la pregunta perquè fa estona que he formulat l'altra. Si vostè és alcalde, com entén l'aportació de la motocicleta com a servei a la ciutadania i com facilitaria, si fos alcalde, des de l'Ajuntament, aquest ús de la motocicleta?
Bé, bona tarda, gràcies per convidar-me. Gràcies, Jaume, s'han dit coses molt maques aquí. Alguna cosa sé jo d'estadístiques manipulades i de sofriment. S'han dit coses maques, doncs, com viure la moto com una necessitat vital, però la veritat és que surto entrat interessada i surto, me'n vaig preocupada. Realment veig un gran sofriment aquí i sobretot veig un debat modestament crec que mal plantejat d'entrada. Jo represento un partit que, com sabeu, no ha governat mai l'Ajuntament de Barcelona encara. No és un debat, eh, Anna? No és un debat, però me'n puc explicar. No? Llavors, ho noto perquè, vaja, jo no entenc que s'hagin de donar tantes explicacions per anar amb moto. O sigui, que si és part del problema, que si és part de la solució. La moto forma part de Barcelona. Aquí s'ha parlat de 350.000 usuaris de moto. Si afegim tota la gent de l'àrea metropolitana, en un sentit ample, que entra i surt cada dia de Barcelona, segurament serien molts més. No sé, jo crec que la moto es justifica per ella mateixa. La moto és sexy, la moto és èpica. Per exemple, quan he sentit a parlar de Solo Moto, m'he recordat, doncs, de, no sé si alguns d'aquí, potser vareu conèixer el periodista de guerra català Miguel Gil, que ell va aconseguir entrar a Sarajevo quan ningú podia entrar perquè anava en moto. O sigui, en un moment que ningú podia cobrir la guerra, ell va poder entrar a Sarajevo en moto posant-hi dues rodes i dos pebrots. S'havia acreditat davant de l'Omprofort per la revista Solo Moto. Llavors, esclar, dius, amb tot això doncs no entenc per què hem de justificar. Vull dir, l'obligació nostra com a alcaldables és facilitar que la moto rulli per Barcelona, no posar-li pegues, i no es poden fer plans de mobilitat que excloguin a la moto. Llavors, home, no s'han de buscar culpables, però sí potser responsables, doncs, perquè, clar, doncs, jo penso que aquí la moto seguirà a Barcelona abans, durant i després de l'actual govern municipal, de l'alcaldessa que avui no és aquí, i dels que han governat amb ella, perquè, clar, vull dir, els plans de mobilitat doncs, els ha fet qui els ha fet. I llavors, doncs, home, jo espero que no ens n'haguem d'anar tots al Ximín, que ens podem quedar a Barcelona amb la moto, no? I llavors, doncs, aquí s'han de fer mesures i a la gent se li ha de dir la veritat. Vull dir, s'han de fer propostes, aquí s'ha parlat d'un pla de la moto, d'una conversió. Jo penso que a la moto ni se li pot girar l'esquena ni se li pot fer la pilota. En la nostra funció com a alcaldables és escoltar-vos a vosaltres, veure què necessiteu i encaixar això doncs, amb la mobilitat de Barcelona. O sigui, no hem de sacrificar la moto a la mobilitat de Barcelona, hem de fer plans de mobilitat que incloguin a la moto. Per què? Perquè és una bona solució urbana, però també perquè la gent té dret a anar amb moto. Vull dir, jo penso que és un dret elemental en les societats democràtiques que la gent triar el seu mitjà de transport. Pots anar en cotxe, pots anar en moto, pots anar en transport públic i una ciutat com Barcelona no pot excloure la moto del seu pla de mobilitat ni del seu pla de vida. Llavors, bueno, jo us llegiré algunes propostes, me paso a l'espanyol perquè no por nada, sinó perquè defendo el bilingüisme en l'Ajuntament de Barcelona, entonces me gusta mezclar los dos idiomas. A ver, algunas propuestas concretas. Eliminación de todos los obstáculos de la calzada. Hay que sustituir todos los bolardos, los cojines berlineses, los bloques de hormigón por medidas tecnológicas propias de una Smart City para evitar accidentes. Salimos a más de un accidente mortal de moto al mes y bueno, eso es evidente, yo lo he dicho antes a la entrada, que en esta batalla absurda de algunos contra la movilidad parece que los motoristas son la tropa de choque, son como la quinta del biberón. O sea, no tienen que morir más motoristas para que nos demos cuenta que este urbanismo no funciona. Las señales viales en el suelo se tienen que realizar con pinturas antideslizantes, o sea, no se puede hacer más plastidecor con pinturas que ponen en peligro a los motoristas. Hay que prohibir los carriles buses en sentido contrario a la circulación, eso realmente ahí se juega la vida a cualquier motorista. Sobre todo si queréis que hablemos del tema este de utilizar los carriles buses para las motos, que bueno, ahí hay opiniones técnicas encontradas, creo que eso se puede probar o incluso ir a ello si garantizamos la seguridad. Creo que primero tenemos que garantizar mucho más la seguridad del conductor de moto en Barcelona y luego pues dar un pasito más en ese sentido. Evidentemente, pues eso, prohibir los carriles bicis de doble dirección en calles de un único sentido, fuera todo el urbanismo táctico en la calzada, fuera el urbanismo táctico en general, pero sobre todo en la calzada, porque la moto, insisto, es la que paga el pato. Aumentar la reserva de estacionamiento en calzada e incluso en las zonas, digamos,
pacificadas o peatonalizadas. No podemos peatonalizarlo todo obviando la necesidad de aparcar coches, de aparcar motos. La transición hacia la motocicleta menos contaminante, eso va de suá, pero tampoco nos hagamos trampas al solitario. No demos credibilidad a falsas estadísticas que le atribuyen a la moto de combustión un poder contaminante que no tiene porque consume lo que consume. O sea, la moto no es una yonki de la gasolina, consumen muchos más otros vehículos. Y sobre todo, por ejemplo, renunciar a barbaridades o mismo no incluir las motos en un hipotético peaje urbano. Nosotros estamos en contra de un peaje urbano para acceder al centro de Barcelona. Esto se puede tener sentido en otro tipo de ciudades, puede tener sentido en Londres, no en Barcelona, que es el equivalente de Manhattan, y pagar para acceder al centro es obligar a la gente que no puede pagar por vivir en Barcelona a pagar un plus para acceder en Barcelona, pero menos que nadie a las motos, que precisamente yo creo que contribuyen a dinamizar la movilidad de Barcelona y no a entorpecer-la. Però bueno, en tot cas, com us deia, aquí la clau del tema és que ens entenguem, que parlem, que hi hagi... O sigui, jo no vull tornar a veure mai més a la gent de la moto tan espantada de l'Ajuntament. L'Ajuntament ha d'estimar les motos i les motos han d'estimar l'Ajuntament. O sigui, la moto no és l'enemic de Barcelona i si fins ara no s'han fet les coses bé, doncs ja ho farem millor. Jo us prometo, des d'allà on estigui, des del marge de maniobra que tingui, fer tot el que pugui per fer-ho junts i per poder anar amb moto junts i que fins i tot, a mi m'agraden les motos, però fins i tot si no m'agradessin gens, les defensaria, perquè nosaltres estem al servei vostre i hem de fer una ciutat al servei vostre. Vosaltres no heu d'adaptar la vostra mobilitat a les nostres neures, és justament a l'inrevés. Finalment, en representació del Partit Popular, Daniel Cirera. Moltes gràcies, gràcies Gregori, gràcies Jaume, gràcies Sete per l'acte, per la implicació i pel que esteu fent en favor de la moto. No? Jo, Jaume, ets motero, t'agraden les motos des dels 18 anys, tenim la mateixa edat, jo vaig amb moto des dels 14, perquè en aquell moment podies agafar una llicència i anar amb ciclomotor des dels 14, i per tant tinc 55, no m'he baixat d'una moto des que tenia 14 anys, abans per fer una mica de competència no et puc guanyar. He fet, segurament m'oblidaré d'algú, no? Vaig començar una Vespino, Vespa 75, Honda Scoopy, Vespa 200, Cota 123, Impala, Simp, Yamaha, T-Max, Majestic, Bonneville, Tiger, Street Team i una BMW, que és la que porto ara, una 6,5. No? Per tant, no recordo alguna època de la meva vida sense anar en moto. Jo crec que hi ha una creuada en contra dels motoristes a la ciutat de Barcelona. Crec que hi ha una voluntat política per part d'alguns partits, sobretot de l'esquerra, que diuen que els motoristes som insolidaris i som maleducats. I els motoristes som els únics que quan ens trobem per la carretera ens saludem, som els únics que quan hi ha un motorista parat al costat de la carretera parem i preguntem si els hi passa alguna cosa, si tenen algun problema per ajudar-los. A Barcelona passa el mateix, una mica el mateix. Té raó el CETE quan diu que els motoristes són vianants, perquè quan anem a agafar la moto i sortim de la moto anem pel carrer, i per tant som gent educada, malgrat que alguns pensin que no ho som. No? Jo crec que el tema de la moto transcendeix a l'Ajuntament de Barcelona. Faig un petit parèntesis. No? Quan el meu nen gran va començar a caminar, li vaig comprar una Cota 25 i de tant en tant sortíem en algun lloc i anàvem amb moto. No? Ara, si fes això, segurament em dirien que sóc un delinqüent i em posarien a la presó. No? Però bueno, anem a les propostes. No? Jo crec que les motos, com s'ha dit, és una de les solucions als problemes de mobilitat que té avui la ciutat de Barcelona. L'altra és fer fora o que la Colau i el PSC deixin de governar a la ciutat de Barcelona i deixin de fer tot el que estan fent en aquests moments amb les motos. No? Les motos, com sabeu, perquè sou usuaris, redueixen el temps de desplaçament i és menys contaminant que el cotxe. Això és el titular. La veritat és que jo visc al carrer València, cantonada Casanova, i si vull anar, per exemple, a la plaça Via Laietana, per posar un exemple, a la plaça de la Catedral, trigo menys caminant que amb moto després buscar lloc per aparcar
allà mateix on és impossible. No? Jo crec que hi ha una creuada en contra la moto. La voluntat de l'Ajuntament actual és treure la moto de superfície i fer-los pagar, fer-nos pagar en soterrani. Crec que Barcelona s'ha convertit en una ciutat perillosa per anar en moto, jo ho visc cada dia, i per tant hem de fer, jo no sóc partidari de fer plans de la moto, no? Perquè al final fer un pla sempre significa perdre drets i limitar coses. No? Jo, les propostes que fem des del Partit Popular, quines són? Excloure les motos de la zona de baixes emissions. Jo tinc una Montesa Impala i no acabo d'entendre per què no puc anar amb la meva Impala per la ciutat de Barcelona i en canvi tenim autobusos amb més de 14 anys circulant per la ciutat de Barcelona, no? Que contaminen molt més que una Montesa Impala. No? A l'ús dels carrils bus-taxi per motos. Amic Jaume, nosaltres farem aquesta prova de 6 mesos si podem fer-ho. Però et dic una cosa, darrere teu tenim l'Alberto Fernández Díaz, que és, ha estat regidor de l'Ajuntament de Barcelona molts anys i que amb alcaldes socialistes ho ha demanat, amb alcalde Trias ho ha demanat, després de l'alcalde Trias el Partit Popular ho hem demanat sempre, que les motos puguin circular per carril bus, i la resposta de sempre ha estat que no. I per tant, Alberto, gràcies per la teva defensa de la motocicleta i de la utilització dels carrils bici. No? Jo crec, sincerament, que no hem de candar les motos al terra. No s'han de candar les motos al terra. El que hem de fer és posar més policia i fer fora els delinqüents que ens roben la moto a la ciutat de Barcelona. Nosaltres reduirem en un 50% a l'impost de circulació per les motos, impulsarem un pla renove pels cascos, hi ha gent que hem de passar a l'ITV, però en canvi hi ha gent que va en cascos de més de 20 anys per la ciutat, el qual és un perill per ells. Permetrem l'aparcament entre arbres, farem una línia entre els alcorques dels arbres perquè les motos puguin aparcar lliurement sense pagar entre els arbres, que no molesten els vianants. També per la moto elèctrica facilitarem que puguin haver intercanviadors de bateria en el carrer, perquè la gent pugui utilitzar les motos també elèctriques. Eliminarem tots els elements perillosos de la ciutat, coixins berlinesos, valles, volardos, aparadors dels carrils bici, que són perillosíssims per les motocicletes. I acabo amb una proposta cultural que hem fet que té a veure també amb la moto. La muntanya de Montjuïc és una muntanya que des del nostre punt de vista està infrautilitzada. La vull convertir, com vull que Barcelona sigui la capital cultural d'Espanya, vull que sigui una muntanya de museus, on vull posar un museu de l'Holocaust i de l'aportació jueva a Barcelona, però vull també, amic Jaume, vull fer un museu de la motocicleta a la ciutat de Montjuïc, en honor als 24 hores de Montjuïc i a tots els que, com tu, vau fer gran aquesta ciutat i aquesta competició. No? I per tant, la farem. La farem amb el vostre suport. Bé, jo acabo. Jo era molt jove quan una revista de motos, impulsada per un gran home, va crear el Criterium Solomoto. I jo era molt jovenet, i anava de paquet amb el meu germà, i anàvem cap a Calafat a veure el Criterium. No? Molts de vosaltres igual ho recordeu, altres són molt joves, i per tant no. Però recordo que em vaig comprar una samarreta molt xula, que a la part de darrere, que la vas fer tu i la teva gent, deia, ¿quieres ser figura? Sígueme. Jo el que us dic és, voleu un bon alcalde? Seguiu-me. Gràcies. Aquestes han estat les intervencions de gruix de tots els candidats. Pel que veig, anem bé de temps. Si us sembla, com que aquí s'han dit moltes coses i a vegades costa d'assimilar-les totes i, si més no, d'identificar qui ha dit què, i com que del que es tracta és de veure quines són les millors opcions de cara al futur, ara, abusant de la vostra confiança i de la seva, els hi demanaré allò que fan en els debats, cosa que això no és un debat, que és que en un minut ens sintetitzeu aquella part que considereu més important del vostre programa de cara a la candidatura per ser alcaldes i alcaldesses de Barcelona, en un minut, aquell aspecte que seria el titular, que seria el que destacaríeu. I començaríem
Aquesta vegada al revés, per tu mateix, Dani. Que no tingui a veure amb les motos. No, no, amb la moto, evidentment. Amb la moto, ah, vale, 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 vale. Sempre centrats en la moto, mira, sempre parlant de la moto. Mira, Barcelona... Un minut, eh? Sí, Barcelona ha de ser una ciutat moto-friendly. És a dir, sense motocicleta Barcelona no s'entén. La mobilitat a Barcelona s'ha convertit en un problema, en el segon principal problema després de la seguretat, i per tant nosaltres creiem que la moto ha de formar part de la solució als problemes de mobilitat que té la ciutat de Barcelona. Hem de facilitar que la gent pugui utilitzar la motocicleta. Jo l'altre dia amb uns companys que tinc d'Impala, amb els que sortim de tant en tant algun cap de setmana, perquè no podem fer-ho, tenim prohibit fer-ho quan és entre setmana, els vaig prometre que si era alcalde, i si no és alcalde, doncs quan prengui possessió com a regidor, però jo aspiro a ser alcalde, aniria a Montesa Impala a la presa de possessió, no? I un company em va dir, ho tens complicat perquè serà entre setmana i a l'Ajuntament, a tota la zona de l'Ajuntament, és impossible aparcar una motocicleta. Jo crec que hem de recuperar l'esperit lliure de Barcelona. Quan jo em vaig comprar una motocicleta, ho vaig fer perquè em sentia lliure i Barcelona sempre ha estat això, no? Una ciutat on la gent ha pogut anar amb transport públic, amb transport privat, que ha pogut ser del Barça o de l'Espanyol, que ha pogut parlar en català i en castellà, i jo vull que Barcelona torni a ser això, una gran ciutat on tothom pugui fer amb ordre i concert el que vulgui. El missatge amb vocació de síntesi de Daniel Cirera del Partit Popular. Escoltem ara el missatge d'Anna Grau de Ciutadans. Bé, jo penso que és evident que Barcelona té dos grans problemes avui en dia, que són la seguretat i la mobilitat i la seguretat, i quan en aquest context amb seguretat vull dir perill de perdre la vida. Ja han dit, podria pensar els motoristes, penso que no són el problema de Barcelona, són la prova de que el govern de Barcelona està mal enfocat. O sigui, el govern de Barcelona crea problemes sense preveure les solucions i després, bueno, la culpa és de la persona que emblematitza aquest problema. Evidentment, la moto és el símbol del fracàs dels actuals plans de mobilitat, per tant, no s'han de canviar les motos, s'ha de canviar el pla de mobilitat. Nosaltres garantirem primer la seguretat dels motoristes al carrer i a partir d'aquí començarem a treure-li obstacles a la moto. Volem revertir una mobilitat, volem revertir doncs, la mobilitat estroncada de Barcelona perquè Barcelona es pugui tornar a circular, volem que flueixin les superilles, volem que flueixin els carrils busos, volem que la gent pugui triar el model de mobilitat que li donarà, però sobretot volem que la gent se li digui la veritat. O sigui, a veure, mentre ens fem trampes al solitari i es pugui guanyar governs dient mentides i després, diguem-ne, justificant polítiques amb una mà i criticant-les amb una altra, no sortirem d'aquest problema. Vull dir, ens hem de mirar els ulls i jo el que proposo no és un pacte per la moto, és un pacte per la sinceritat política, o sigui, per realment posar la política al servei de la gent, no la gent al servei de la política. Jo us prometo treballar molt, no dir mentides i no permetre que ningú en digui. I el que l'enganxi, diguem-ne, fent una cosa que no s'ha de fer, fer-li la vida impossible. I si m'ajudeu, sembla que guanyarem tots. Anna Grau, de Ciutadans. Un minut per Eva Parera, de Valents. Sí, jo sóc molt d'anar al gra i a per feina, així que en 30 segons t'ho tinc fet, això. Molt bé. Fora zona de baixes emissions, sí a circular per carril bici, més zones d'aparcament gratuïta i declarar Barcelona capital de la moto, perquè això vol dir que posem la moto en l'eix principal de les polítiques de mobilitat de la ciutat. 30 Són segons, no? 15. Veus? No em cal més. Eva Parera, de Valents. Escoltem a Jaume Collboni, del PSC. Doncs jo començaré per dir que crec que el futur de la moto a Barcelona està assegurada perquè la gran majoria de la gent de la ciutat així ho creu, així ho viu i per tant la moto i Barcelona i la moto estan tirant llarga vida en el futur. El que hem de garantir els propers anys és justament que aquesta convivència amb una forma de mobilitat que és sostenible i que és individual i que és compatible amb la ciutat continuï i fent possible també la contribució a la lluita contra el canvi climàtic que s'ha de fer des de les motos, afavorint el sharing, afavorint la moto elèctrica i també la conversió del motor de combustió al motor elèctric. Dit això, Jaume, jo vaig fer una promesa, vaig dir que faria, com a persona que fa 35 anys que va amb moto, que faria alguns actes, no tots puc, aniria amb moto i avui he fet el primer i he complert la meva paraula. Jaume Collboni, del PSC. Finalment,
Trias per Barcelona, Xavier Trias. Jo crec que el més important és que aquest Ajuntament tingui diàleg. Diàleg, lideratge, que l'alcalde es cregui això, que Barcelona és la ciutat de les motos, si no t'ho creus, això no funciona, i fer una cosa que és molt important, estar a favor de les noves tecnologies i que s'apliquin al sector de la moto. Molt bé. Doncs ara sí, estem ja a la recta final d'aquest acte. Hem sentit tots els arguments, hem sentit què és el que faran si acaben sent alcalde, perquè això sigui possible, o alcaldessa, perquè això sigui una realitat, caldrà córrer una cursa. Us agraïm a tots molt la vostra presència i la vostra participació en aquest acte i us convidem a participar d'aquesta cursa. Hem començat amb una referència musical d'una òpera i acabarem amb una altra referència musical. En aquest cas és una pel·lícula i una melodia, una música, que tots teniu en ment. És Carros de Foc, d'Evangelis. Comença la cursa. Igualment. Tu també, eh? Thank you.